La bruixa Joana. Temps era temps. A una cova del bosc del castell de Bellver hi habitava la bruixa Joana. Sovint convidava les seves amigues i feien una bona bulla. Un dia, passà per allà un al·lotet geperudet que no mia Joan. Havia replegat un feix de llenya i tornava a casa quan sentia les bruixes. Va entrar a la cova i elles el convidaren a ballar mentre cantaven dilluns, dimarts, dimecres, 3, dijous, divendres, dissabte, 6, dilluns, dimarts, dimecres, 3, dijous, divendres, dissabte, 6. En Joan s'afegia la rotllana i ballà ben de gust, tot repetint la cançó. Elles n'estaren tan satisfetes que, com a regal, li llevaren el gep de l'esquena. Poc temps després, passà per allà en Pere, un altre al·lot geperut, però gens agut. Era mal sofrit i rebec. També sentí la festa de les bruixes i entrà a la cova. El convidaren a ballar i cada vegada que les bruixes repetien la cançó, ell afegia «I diumenge 7!». Elles, enfadades, li prohibiren esmentar el diumenge, que és el dia que les bruixes odien. Però en Pere no les obeí i repetia insistentment «I diumenge 7!». Na Joana i les seves amigues, ben enfadades, li plantaren al pit el gep que havien tret en Joan. I així en Pere quedà geperut davant i darrere. Ai, no hagués estat tan mal criat.